Dijous Sant no és només el dia del Sant Sopar, és un dels moments més profunds i intensos de la Setmana Santa. Però què recorda exactament? Sabies que el Consell de Cent de Barcelona va ordenar no treballar durant aquells dies tan assenyalats? Va, vinga, parlem del Dijous Sant. A Catalunya, durant els dies de Setmana Santa, als hostals i tavernes estava prohibit tota mena de joc. A més, l'any 1482, els membres del Consell de Cent de Barcelona van ordenar que no es treballés durant aquests dies, però que tampoc es matés bestiar en els escorxadors fins passat la Pasqua. A més, quan arribava el migdia de Dijous Sant, es procedia a tancar les carnisseries i els comerços i s'aturava tota mena de circulació de carros i carruatges. Una mica, si fa no fa, com el que fa Rodalies cada dia. Però sobretot, el Dijous Sant recorda el Sant Sopar, el moment en què Jesús, abans de ser arrestat, comparteix el pa i el vi amb els deixebles i així institueix l'Eucaristia. I un gest que sovint es recorda menys és el rentat de peus. Jesús es posa a rentar els peus als deixebles, trencant tot protocol i jerarquia. Aquest gest, símbol de servei i d'humilitat, es diu la cerimònia del lavatori o mandatum. De fet, així ho relata l'Evangeli segons Sant Joan, al capítol 13, verset 4. Diu: s'aixecà Jesús, s'aixecà de la taula, es tragué el mantell i se cenyí una tovallola. Després va tirar aigua en un gibrell i començà a rentar els peus dels deixebles i eixugar-los amb la tovallola que duia cenyida. Després del sopar, l'Església roman en vella. Les esglésies esdevenen espais de silenci i d'adoració en memòria del moment en què Jesús va pregar sol abans de ser pres. Per tant, el Dijous Sant es vivia com un dia de silenci. La gent no sortia de casa, es practicava el dejuni i les campanes no marcaven les hores, com a mostra de respecte. I una curiositat que he trobat en aquest llibre que es diu Passió per la Setmana Santa de Fra Valentí Serra de Manresa, diu que durant els dies de Setmana Santa, segons una arrelada creença popular, les serves remeieres adquirien una virtut molt més intensa. De fet, diu que l'espígol collit en dijous o en divendres sant té una virtut de purificar les cases dels mals esperits i d'esquivar-ne les bruixes i els diables, i també de guardar-les dels lladres i dels malfactors. Així que, bueno, ja ho sabeu.